Hola, em dic Ferran Esteban, tinc 17 anys, soc saltador del Club Natació Barcelona i el meu millor resultat ha sigut entrar a una final i quedar 8è en un campionat d'Europa. Són 12 anys que porto saltant, vaig entrar en 5 anys i va ser casualitat perquè estava de vacances i l'entrenador al salt justament em va veure en una fira d'aquestes on hi ha llit elàstics i va veure que era un poc boig ja de 5 anys fent mortals de llit elàstic i a més que es coneixia amb ma mare i això i va parlar amb mi i li va dir que vingués a la piscina a provar si volgués i vaig anar a la piscina on hi havia salts a Barcelona en aquell moment i així vaig començar. No sé, sempre era botar trampolí, era lo diferent. Clar, ets de petit però tothom pensa, els petits pensen futbol, bàsquet, tot no sé, era salts, era diferent, era trampolí, saltaves, no paraves d'entrar a l'aigua, era més divertit i m'agradava més que qualsevol altra cosa en aquell moment. Ens passen per cap moltíssimes coses i la meitat ni ens adonem compte, però a vegades entrem a l'aigua i estem, què és el que hem pensat? Què hem pensat a l'aire per fer això? Però són... A vegades hem arribat a pensar coses que dius, no sé de quina velocitat hem tret per treure això. Estem a l'aire i tot veiem una imatge de que ens estem fotent de panxa i entrem bé, o al revés, ens anem de panxa i ens veiem correctament. És molt estrany el que ens passa pel cap i però és una sensació bona, en veritat. Busques com un punt de referència. Quan saltem endarrere, el punt de referència és el trampolí. Sembla que fem un mortal, hem de buscar el trampolí. Veus el trampolí, saps que has fet un mortal. Segon mortal, tornes a veure el trampolí i si saps que has vist el trampolí en el segon mortal, és el punt on hem d'obrir. Tots els salts tenim que tindre un punt d'obertura, un punt de saber on estem, perquè en veritat és tan ràpid que a vegades et lies una mica. Moltes vegades ens perdem a l'aire, no sabem on estem, però mitjanament si seguim les sensacions que sabem podem arribar a comptar quants mortals portem. A vegades ho faig, penso, dic, he portat un, porto dos, aquest és el tercer, aquí és quan toca obrir. És un esport molt psicològic. Per a tocar un salt nou o un salt que et fa por, imatges positives no te'n venen mai. Tot és hòstia, cop... És que poden vindre la gran quantitat de tonteries que diem. És que si penséssim més positiu les coses serien més fàcils, però és fer-lo. És dir, prou, punt. Si et venen imatges negatives però te les oblides d'elles, et fiques al trampolí, ni t'ho penses, el principal és no pensar quan estàs al trampolí. Tot et diuen a una competició i tens que fer un salt, oblida tant d'aquest salt. Estàs en aquest salt abans del trampolí, quan puges al trampolí ni t'ho pensis, salta ràpid. Molts salts fan por, però és superar-se en cada salt. Bueno, ara ja no tant, però abans hi anant salts nous, cleques per tot arreu. He fotut per davant, per darrere, de panxa, d'esquena, de totes formes hem caigut malament i hem quedat vermells 2 o 3 dies inclús, de lo malament que hem caigut. Però que arribar al salt bo, a vegades pots tindre sort i no te la fots mai, però a vegades el salt que surti bé i és nou, potser t'has fet 3 que t'has fet mal de veritat. Abans no tenia tan clar, però el meu entrenador sempre m'ha ficat la idea de que el Mundial 2013 està molt a prop. Les Olimpiades, que estan l'any que ve, les veig una mica complicades, les Olimpiades, de veritat, però ara que tindrem piscina coberta, jo crec que m'estic preparant ja pel Mundial del 2013, perquè els salts que fan, jo ja els tinc, només tinc que millorar-los una mica i ja podré fer les mínimes corresponents per participar-hi. I com és a casa encara és més fàcil participar-hi.